Avui parlarem sobre l'avaluació contínua, possibilitats a través de les eines del campus virtual, i m'acompanyen la professora Montserrat García Famoso de l'ETSE i la Janaina Minelli de la Facultat de Ciències de l'Educació. Normalment jo tinc el rol de moderadora en aquests webinars, però avui diguéssim que m'afegeixo com el meu rol de PDI i jo també donaré com la meva visió en quant a l'avaluació continuada i les possibilitats a través de les eines del campus virtual. Per tant, també al xat ens acompanyarà la meva companya Judit Paranya del Servei de Recursos Educatius i us animem, com sempre, a que si teniu qualsevol dubte, tot i que deixarem un espai al final de la sessió per totes les preguntes i comentaris que ens vulgueu fer, podeu fer les aportacions a través del xat, d'acord? També recordar-vos que, si us plau, mantingueu el vostre micròfon aturat durant tota la sessió i, com us deia, no? Al final, pues, si no voleu fer servir el xat, podreu fer les vostres consultes a través del micròfon, val? I també, com sempre, recordar-vos que aquest webinar serà enregistrat i que posteriorment serà difós per totes les xarxes socials del Servei de Recursos, d'acord? Doncs, ara sí, si us sembla, presento a les meves companyes, a la Montse i a la Janaina, que avui m'acompanyaran en aquesta sessió. Montse, tens el micro tancat. Bon dia. I la Janaina, no et veiem. Sí, bon dia, ja vale. Activem tot. Vale, genial. Doncs molt bé. Si us sembla, com vam quedar, primer exposarà la Montse i després la Janaina. Val? Abans de començar, m'agradaria fer una petita introducció perquè veieu una miqueta el context del per què hem fet aquesta sessió i és perquè cursos anteriors havíem fet alguna formació respecte a l'utilització de diverses eines pròpies del campus virtual i d'altres d'externes o potser més metodològiques, en les que es parlava de l'avaluació continuada, no? I de com podíem acompanyar els estudiants amb el nostre feedback, amb aquestes activitats més de seguiments, per acompanyar-los al llarg de l'assignatura. I va ser arrel d'altres consultes que havien sorgit al voltant dels darrers webinars que vam decidir fer aquesta altra proposta, no? En la que us mostrem alguns exemples de com podem portar a terme aquesta avaluació continuada i d'una manera una mica diferent o fent servir eines que potser no són les típiques del campus virtual, no? Com podria ser la tasca, que també. Però en aquesta sessió doncs, us volíem ensenyar algo doncs, una mica més avançat, podríem dir, o diferent del que podem veure habitualment. És així com vam contactar amb la Montse i amb la Janaina perquè ens expliquessin la seva experiència i, com us comentava abans, jo també us explicaré la meva experiència com a PDI dintre de la universitat, en la que també desenvolupo pues, algunes activitats amb aquest caire, no? D'avaluació continuada una mica més diferents de l'habitual. Així doncs, ara sí, Montse, quan vulguis, pots compartir la teva presentació i fer la teva exposició. Gràcies. Bien, me llamo Montse García y soy profesora del Departamento de Ingeniería Informática de Programación. Entonces, yo doy clase en una asignatura de primer curso que tiene muchos alumnos, aunque yo solamente doy a uno de los grupos. Y, bueno, hemos ido evolucionando la asignatura y os explicaré un poquito en qué momento estamos. Entonces, os pondré un poco en los antecedentes de la evaluación, de cómo está organizada la evaluación. Después, cómo he incorporado, o cómo, bueno, no he incorporado, cómo estoy pensando incorporar el tema del escape room dentro de este mismo proceso de evaluación y alguna conclusión. Bien, en principio, comentar que para mí la evaluación no es un juzgar los conocimientos, sino que es más bien una herramienta de aprendizaje. En la asignatura, todos los momentos de evaluación, todas las actividades de evaluación, el objetivo es que el alumno tenga un feedback de cómo va su aprendizaje, para que cuando lleguemos al examen final, que es el examen en el que sí que ya se valida el conocimiento, hayan tenido la oportunidad de ir recuperando o de ir avanzando en el conocimiento, sin necesidad de tener que jugarlo todo al final a un último examen. Entonces, ¿cuál es el objetivo? Pues que desarrollen la capacidad de evaluar su propio conocimiento, ¿no? De criticar qué es lo que están haciendo bien y mal, de analizar dónde son sus puntos flojos, de revisar el conocimiento o lo que han aprendido, ¿no?
de desarrollar ese espíritu crítico que les cuesta mucho, porque, claro, la asignatura que yo doy es programación y un aspecto muy importante es ser crítico con el desarrollo de su trabajo, fomentar la capacidad de abstracción, les cuesta mucho pasar de un enunciado a una implementación de un programa, y también desarrollar esta habilidad de argumentar. Es decir, hay una parte de evaluación que es una entrevista y ellos tienen que defender su proyecto. Os explico un poquito cómo está organizada la evaluación. Hay una parte, por cada bloque, digamos, temático, tienen las autoevaluaciones basadas en cuestionarios de Moodle. Entonces, el objetivo es que valoren un poco el aprendizaje y que detecten aquellos errores de concepto que no han terminado de asumir y que, evidentemente, lo revisen. Además de la autoevaluación, existe otra herramienta que es para resolver la parte práctica. Es decir, si la autoevaluación me permitía la teórica, hay otra herramienta que es el CodeRunner, que la han incorporado recientemente, que me permite implementar de forma práctica aquellos conocimientos teóricos y, lo mismo, detectar qué errores tengo para poder corregirlos. Es una herramienta que les da les autoevalúa. Por otro lado, está lo que yo denomino Bug Hunter. El Bug Hunter también se basa en una herramienta del Moodle, que es un estilo de cuestionarios, pero que me permite codificar, hacer pequeños programas. Y el objetivo de esta herramienta es desarrollar, sobre todo, ese espíritu crítico. Es decir, ellos tienen un ejercicio que no funciona y tienen que detectar dónde está el error, corregir y solucionar y que funcione correctamente. Normalmente en este tipo de ejercicios buscamos los errores comunes, los problemas que suelen presentar la mayoría de los alumnos. Y entonces es como centrar en aquello más común y que deben resolver. También desarrolla esta capacidad de analizar más allá de intentar solucionar un ejercicio. Es decir, es como la inversa. Tengo el ejercicio y tengo que solucionar los problemas. Una herramienta que a mí me parece muy útil y sobre todo cuando se tienen muchos alumnos son la evaluación entre pares usando los talleres. En este caso, les permite ver que hay múltiples soluciones para un mismo problema, le permite consolidar los conceptos que han aprendido, aclarar conceptos, corregir errores y también desarrollar el espíritu crítico hacia su trabajo y hacia el de sus compañeros. En los talleres, a pesar de que ellos tienen una rúbrica para evaluar, digamos que la primera aproximación o la primera corrección se hace en clase, se hace con ellos presentes, comentando soluciones, comentando diversas opciones que han presentado sus compañeros, etc. Y yo siempre les pido que no sean críticos en cuanto a la nota, sino que sean críticos en cuanto a la corrección. Es decir, que no pongan una nota muy baja a las evaluaciones, pero que sí que pongan muy detallado qué es lo que está mal en el ejercicio para que el alumno que revisa después su corrección sepa por qué lo tiene mal. No solo que lo tiene mal, sino por qué. Y dónde, digamos, tiene que buscar profundizar en el tema que falla. Todo esto, evidentemente, después al final hay un examen teórico que digamos que es la validación de todos estos procesos que el alumno ha ido haciendo de autoevaluación, tanto teórico como práctico, en el que hay una entrevista en el que ellos tienen también que argumentar y defender su trabajo, es decir, cuando les preguntas que justifiquen cómo lo han solucionado de esa manera, ¿vale? Ellos tienen que ser capaces de comprender, defender y defender alternativas. Todo esto, evidentemente, se enmarca dentro de una filosofía que es esta evaluación 360, ¿no? En la que hay una parte de autoevaluación, una parte de coevaluación y una parte de heteroevaluación, que sería lo que el profesor o lo que yo les aporto al final, ¿vale? Evidentemente, todos estos elementos de evaluación, ellos tienen opción a preguntar, pedir justificaciones, etcétera. Y como ya he dicho, su objetivo no es tanto poner nota, que tienen nota, sino también principalmente ir detectando los fallos o los agujeros que puedan tener en el conocimiento y que los vayan solucionando de forma progresiva. Bueno, esto es como está actualmente la asignatura. ¿Qué es lo que estamos proponiendo y desarrollando para el próximo curso? Que sería una especie de... el objetivo es fomentar el aprendizaje, es decir, utilizar herramientas como
el aprendizaje basado en proyectos, el use game, la gamificación, este tipo de propuestas, pero marcada en lo que sería el escape room, un escape room. Es decir, la idea es proponer una serie de acertijos, enigmas, rompecabezas que puedan solucionar o que tengan que solucionar aplicando todos esos conceptos que van aprendiendo a lo largo del curso, de forma progresiva. De manera que cada escape room está en el entorno del tema que se está trabajando en ese momento. Entonces, aquí el objetivo es despertar el interés por el aprendizaje, es decir, que ellos vean cómo lo que han aprendido, cómo aplicarlo en otro contexto que no es en el del examen, la pregunta o el test, practicar situaciones reales, es decir, una situación que podría darse, hipotéticamente, salir del aula, salir de este entorno tan profe-alumno en el que ellos tengan que moverse y tengan que ser ellos los que de forma activa busquen la solución a una serie de cuestiones. ¿Cómo lo hacemos dentro del Moodle? Pues aprovechándonos de la lección, que nos permite controlar el flujo, nos da informes muy detallados del tiempo que tardan en cada página, de cómo transitan por aquellas estructura de escape room que nosotros le hemos puesto. También nos permite una validación, nos permite una nota, si nos interesa el tema, o sea, la valoración, me refiero de cara a evaluar. Y lo hemos combinado con el H5P. El H5P tiene la ventaja de que nos permite actividades mucho más interactivas, mucho más dinámicas, y que también nos permite validar, también nos permite puntuar, aunque ya he dicho que no es el objetivo. Esto junto, en principio, nos permite crear la actividad. Sin embargo, la actividad no la limitamos a lo que es el aula del Moodle, sino que va a ir más allá, es decir, va a permitir interactuar con la vida real, interactuar con los recursos del CRAI, interactuar con la bibliografía, teniendo que, de alguna manera, redirigirles a que consulten la bibliografía o que busquen soluciones en los libros, e incluso interactuar con el entorno, con la ciudad. De hecho, algunas de las actividades tienen que trasladarse a la ciudad. O sea, el objetivo es sacar un poquito el aprendizaje del aula, desde el aula a el entorno, para que sea un poco más activo, más dinámico, y que ellos, a ver si conseguimos despertarles el interés, ¿no?, y que busquen las soluciones. Entonces, por ejemplo, este sería un esquema de una actividad, de la primera actividad que tenemos montada y de lo que sería el esquema de las demás. Empezaría con una introducción, la presentación del reto, la propuesta del reto propiamente dicha, les damos la opción de abandonar si no quieren seguir, les pedimos que nos confirmen antes de que tiren la toalla y si no, pueden continuar. Después tendrían ya la opción de solucionarlo, revisar la propuesta por si no les ha quedado claro, pedir pistas, después comprobar que lo han resuelto correctamente y por último, pues la conclusión de la actividad. Entonces, para que os hagáis una idea mucho más clara, este es el que tenemos hecho, va un poco rápido, esta sería la propuesta, aquí está el reto, la posibilidad de abandonar, aquí estaría, intenta solucionarlo, busca una pista, o sea, revisar lo que ya le han dicho, la pista, en este caso la pista penalizaría. Aquí estaría la actividad, está por terminar, no está terminada del todo. Pero bueno, sería la parte más interactiva. Aquí ya tendrían que dar la respuesta. Y por último, si la respuesta es correcta, pues ya estaría conseguido y ya habrían descifrado el código. Este sería el primer paso el primer reto que va ligado al primer tema, que es conocer un poquito cómo funcionan los datos en los ordenadores. Pero claro, no se pide directamente la información, sino que a través de, pistas o situaciones tienen que buscar la solución. Y bueno, esto es, la propuesta que intentaremos poner en marcha el año que viene y a ver si conseguimos que los alumnos se enganchen un poco. Evidentemente tiene un trabajo porque el planteamiento requiere un poco de esfuerzo,
Pero bueno, en fin, yo creo que puede llegar a interesarles o puede llegar a gustarles, ¿no? Son alumnos de primero, tienen todavía este espíritu de juego, bueno, tenemos todos. Y, en fin, un poco para concluir, existen muchas herramientas que permiten esta evaluación continua, pero para mí lo importante es que siempre tiene que estar planteado como una opción de aprendizaje. Las actividades lúdicas también se pueden incorporar dentro de este proceso de evaluación-aprendizaje y no tiene que ser necesariamente dentro del aula física, ni siquiera dentro del aula virtual del Moodle, sino que este aprendizaje y esta evaluación puede llevarse más allá de las fronteras de lo que serían las aulas. Y bueno, no sé si tenéis alguna cuestión o alguna cosa que queráis preguntar, pues estoy a vuestra disposición. Muchas gracias por la atención. Gràcies, Montse. Si us sembla, podem deixar totes les preguntes pel final, que així podem debatre i vale, comentar-ho, perfecto. Que he vist alguna maneta aixecada. La guardem, sisplau. Val. Genial, doncs moltíssimes gràcies. Espero que surti bé aquest projecte, pinta molt bé. I si necessites alguna cosa respecte a eines, encara que tu tens un coneixement molt avançat de les eines del campus virtual, ens tens per aquí. De fet, també, a col·lisió del teu tema, que has mencionat la gamificació, ludificació i demés, que sapigueu que tenim programat un webinar pel maig, no sé si és principis o mitjans, aproximadament, en el que parlarem d'algunes eines del campus virtual que et permeten fer pues, aquestes propostes una mica més gamificades. Val? Tiro l'anunci per si algú li interessa també que s'ho pugui apuntar. I ara li donem pas a la Janaina perquè ens expliqui també una mica la seva experiència. Gràcies. Gràcies a vosaltres per la invitació, no? Gràcies a la Montse també per la presentació. M'ha semblat molt interessant l'objectiu és el mateix, tot i estar en àmbits molt diferents, no? Que és desenvolupar esperit crític, etc. Bueno, reiterar les gràcies, no? I, bueno, explicar, sempre és una alegria poder compartir les coses que fem amb molta il·lusió. Jo soc professora del Departament de Pedagogia i la docència la tinc tota concentrada en aquesta matèria que es diu Habilitats Comunicatives. És una matèria de 12 crèdits que fem a primer curs i tenim graus d'educació infantil, educació primària, doble titulació, pedagogia i educació social. I és una matèria de 12 crèdits que està repartida en 3 mòduls. Crec que la Isabel Givert també està per aquí, que és professora de la matèria i fa altres mòduls. Nosaltres, jo faig la docència d'aquest mòdul que es diu alfabetització multimodal. Té 6 crèdits dins d'aquests 12 crèdits que nosaltres fem durant tot el curs. Dir que és una matèria que el que estem buscant, com explicava la Montse també, no? El desenvolupament d'habilitats complexes com el pensament crític, la creativitat, el treball en equip i la flexibilitat. A més, aquest curs present, no? Però la meva docència ja ha acabat, ens hem atrevit amb l'aprenentatge servei en el mòdul d'alfabetització multimodal i ha estat una experiència brutal. Vam treballar amb aquestes 6 entitats, no tinc temps per explicar, però suposo que ja ho sonen algunes, no? A FANOC, per exemple, però és que la feina que fan és una feina brutal, no tinc temps per explicar cadascuna d'elles, però els alumnes han agraït moltíssim conèixer realitats alienes a la seva vida quotidiana, no? Nosaltres no parem a pensar en la gent que té càncer cada dia, si no tens un familiar, si no et passa a tu, no? Una finestra al món, per exemple, que ens ha apropat al Sahara Occidental i tota aquesta problemàtica, i les alumnes s'han implicat d'una forma molt, molt, molt creativa, no? I reivindicativa al tema. És a dir, ha estat un curs d'aprenentatge molt important per tots nosaltres. En aquest mòdul d'alfabetització multimodal, nosaltres fem 14 setmanes i tractem aquests temes teòrics, que és el que veieu a dalt, no? Cada 2 setmanes, a part de la setmana d'introducció i la setmana de conclusió, fem
un tema diferent i per cada tema tractem com si fos mòduls, no? Bueno, aspectes dins del nostre plantejament global i per cada tema que veieu aquí fem un qüestionari. Aquest qüestionari és part ja de les eines, no? Que estem fent servir aquí de forma contínua. És a dir, per cadascun d'aquests temes, al final de les dues setmanes de discussió, els alumnes fan aquest qüestionari. Això ens ha ajudat a que llegeixin, perquè abans, quan feia un examen, la bona notícia és que no tenim examen final. Jo els dic al començament, dic, tenim una bona i una notícia no tan bona. No? La bona notícia és que no tenim examen final. La notícia no tan bona és que setmana sí, setmana no, toca examen. I el que ens ha permès això és fer-los llegir, una cosa que a mi em costava molt i jo recordo, no sé vosaltres, no sou gent tan gran com jo, que nosaltres quan vam fer la universitat llegíem moltíssim, però anàvem carregats de llibres, no? Carregats de llibres amunt i a dalt, i als nostres estudiants costa un munt fer aquesta gent llegir, no? I aquí, mira, propietat intel·lectual, posem els enllaços que han de llegir, tenim un llibre, no? Que és una de les eines també d'edició del campus virtual, vam editar un llibre aquí amb vídeo, amb uns articles que els vam traduir al català i aquí tenim per cadascun d'aquests temes també un llibret que després hem d'agafar tota aquesta informació i fer a màxim P. O sigui que això ho tenim pendent de cara al curs vinent per actualitzar també. Però això ens ajuda a fer l'avaluació contínua, no? Cada dues setmanes fan aquests exàmens. Com a activitats pràctiques, fan el que veieu a sota, no? En treballs grupals, perquè aquests qüestionaris evidentment són individuals, però en grups fan una infografia, un podcast, un vídeo i un còmic. Aquestes peces comunicatives les fan per encàrrec de les entitats amb què treballen. És a dir, a FANOC encarrega, no?, una infografia i diu, explica què és el que vol que hi aparegui aquí en aquesta infografia. Després, els alumnes han de fer un podcast i, clar, aquest podcast també va direccionat als interessos de les entitats. El vídeo, igual, i el còmic també. Jo crec que tenim una miqueta de temps, us ensenyo una miqueta, que resultats d'aprenentatge, crec que és interessant de conèixer, no? Aquesta és una infografia que han fet per l'Ajuntament de Tarragona. Veieu que anava dirigit a nens i nenes, no?, que poguessin menjar sa. A veure si torno a la presentació. El problema d'això és això, que després com he de tornar a la presentació. El podcast, que suposo que podreu sentir també, només tampoc un bon començament. No el podem sentir, Janaina, però veiem els subtítols. Ah, d'acord. Ai, quina llàstima, no? Perquè no he compartit el so, i que sí? Però és igual. Era exacte, només, exacte, no?, exacte. Uns segonets perquè veieu, no?, com els alumnes, aquest grup en especial, el que han fet és... Ai... agafar, bueno, demanar ajuda a la ràdio del seu poble, perquè són gent de poble també, tenen proximitat, no?, amb la gent cercana i demanen que ens cedeixin els espais de la ràdio del seu poble. I van anar i van fer aquí un podcast en tota regla per la Zavara Reels, en aquest cas, que era l'entitat. El vídeo que us ensenyaré, bueno, no, potser no cal ensenyar així gaire, no? Però perquè veieu, és de la... perfecte per una finestra al món. Perquè veieu només aquell començament. Que les noies també es van implicar moltíssim en fer un treball supercreatiu. I finalment, el còmic... que també crec que estava fet per alguna de les entitats, no sé exactament quina era la entitat, potser ets a Vara Reels també, d'acord? I, finalment, l'última tasca que fan, que és aquesta tasca individual, que és individual també, però també és pràctica, que seria l'iPortafolis. L'iPortafolis fem servir l'eina Mahara, que està integrada en el campus de la URV, i cada alumne ha de fer quatre entrades. La primera, han de contestar qui soc, han de reflexionar sobre qui soc, que és aquesta aquí, primera, que ha fet la Lorena. Després, qui m'agradaria ser,
Després han de reflexionar sobre la seva carrera professional i, finalment, l'última entrada, han de reflexionar amb el treball fet amb l'entitat. Poden fer servir i han de fer servir, idealment, una combinació de llenguatge verbal, audiovisual, integrant diferents eines que hem conegut durant tot el curs, no? Bueno, el nostre mòdul. I aquí ve la gràcia, no?, de fer servir taller, perquè, clar, jo tinc tota la docència concentrada de setembre a desembre, tinc 400 alumnes de cop, no? Corregir individualment tots aquests treballs seria impossible i per això és el que em permet, no?, que amb els qüestionaris vagi veient el progrés que fan de les lectures teòriques i a classe fem les discussions i els debats i a l'iportafolis programo aquesta tasca que és el taller perquè s'atribueixin, cada alumne ha de corregir tres iportafolis, ha de revisar, no?, tres iportafolis dels companys i tres companys revisen els seus iportafolis. I tenen aquí una rúbrica que ara us compartiré perquè veieu, això està en, com es diu això, qualificacions, no? Perquè veieu una mica com funciona tota l'avaluació de la matèria. Tenim els iportafolis, que són un 30%. D'aquest 30%, un 85% és la tasca en si mateixa, que serà avaluada per tres companys, i un 15% és la nota d'avaluador. És a dir, això, Moodle té els seus algoritmes, no?, i calcula que la nota que cada alumne dona ha de ser més o menys semblant, no pot cantar gaire, no?, relativa a les altres dues notes que han rebut cada alumne. És a dir, això és un algoritme calculat per Moodle mateix, no? Us ensenyo la rúbrica que ells han de fer servir per poder avaluar la feina dels alumnes. Jo crec que això és molt important perquè tinguin referència, no?, de com avaluo, no?, aquest portafolis, que és el que he de mirar. Tenen uns criteris i després uns nivells d'assoliment d'aquest criteri, no? Primer, respecte al contingut. Segon, respecte al pensament crític. Tercer, respecte a multimodalitat, és a dir, si s'han fet servir només un modus lingüístic, un modus comunicatiu, o si han imprès, no?, diferents llenguatges. I tercer, originalitat. I finalment, propietat intel·lectual i usabilitat. Bueno, veieu aquí, i aquí al final poden fer aquests comentaris, no?, que deia la Montse, que són tan interessants d'acabar d'explicar, no?, el perquè de l'avaluació. Després, aquí veieu que la pàgina web, que han de fer una pàgina web per l'entitat amb qui estan treballant i posar totes les peces comunicatives aquí. Això representa que és un 30% també de la nota final. I les activitats, que són els qüestionaris, com veieu, són 5 qüestionaris, un 40% de la nota, 20% de la nota cada qüestionari. I així puc administrar la nota de 400 alumnes des de setembre al desembre sense morir en l'intent, no? Bueno, jo crec que és això el que volia explicar. Si teniu dubtes o comentaris, preguntes, estaré molt contenta de poder debatre ara amb vosaltres. Gràcies, Janaina, per compartir també la teva experiència. Crec que també és el fet de que t'hagis llançat també per una activitat d'aprenentatge servei dona molt valor a l'avaluació continuada, perquè realment, o sigui, jo també tinc l'experiència dintre de la docència que faig al doble grau d'educació infantil i primària, també fem una activitat d'aquest tipus i el que més destaquen els estudiants principalment és l'objectiu i la utilitat de tot el que desenvolupen, perquè realment moltes vegades els demanem fer unitats didàctiques, materials i demés, i després no arriben mai a ser pràctics per ningú, no? O no es poden portar a la pràctica. Llavors, d'aquesta manera, aquest vincle sempre ha estat molt interessant, perquè, clar, fins al curs passat el que feia era jo inventar-me la infografia, no? Deia, fer una infografia de l'educador del segle XXI, no? Però, clar, això era molta feina que feien els alumnes i després no servia de res perquè quedava, no?, inútil. Mm-hmm. I les entitats han compartit aquests materials a les seves xarxes socials, han difós, no?, aquesta informació segons que han estat creades segons els seus interessos. Els alumnes
alumnes han gaudit molt i han après molt. Les entitats han agraït les peces comunicatives que els alumnes han creat i jo també he après moltíssim. Genial. Moltíssimes gràcies per compartir, Janaina. Doncs, si us sembla, ara us compartiré jo pantalla i faré la meva part també. Molt bé, doncs bé, tot i que la Montse ja ha fet un tastet també del que suposava l'avaluació 360 i la Janaina també us ha parlat una mica de la coavaluació, jo us vinc a parlar de la meva experiència dintre d'una assignatura de màster, del màster de tecnologia educativa, que és una assignatura optativa molt curteta que es desenvolupa al llarg de 4 setmanes, un mes escàs, i tota la docència que fem és online. Per tant, dintre de l'assignatura, que és tot online, en castellà, i tinc més de 30 alumnes, vam pensar dividir la matèria, que és producció i integració de la imatge, l'àudio i el vídeo, en 3 activitats en les quals han d'anar desenvolupant aquests 3 temes, no? L'edició d'imatges, la d'àudios i la de vídeos. Per tant, aquestes activitats doncs ja fa 4 anys que les fem i vam decidir involucrar l'avaluació 360 en el producte final, que és, diguéssim, com l'aglutinament de les 3 parts, no? De la part d'imatge, de la part d'àudio i de la part de vídeo. Tot, doncs, en un vídeo en el que han d'incorporar tot el que han après al llarg d'aquelles 3-4 setmanes de treball. Per què vam decidir incorporar l'avaluació 360? I us poso un context també que no ho fem en totes 3 activitats, sinó que només ho fem amb l'última, perquè realment l'avaluació 360, com heu pogut veure també en els altres 2 exemples que us comentaven les companyes, implica una feina també per l'estudiant, no? I per tant, en una assignatura que és tan compacta en el temps, al final tampoc no els hi podem demanar masses esforços, no? Podríem dir. Per tant, vam decidir involucrar l'avaluació 360 en la darrera activitat, que és potser la que aglutina pues, tots els coneixements. Per què ho vam fer? Doncs, en un primer lloc, per objectivar l'avaluació. Pensem que el producte final és un vídeo que pot ser una classe online o pot ser una petita entrevista, pot tenir diversos formats, no? Pot ser un vídeo tutorial. Llavors, el fet de que jo sigui l'única persona que valora aquests productes, que al final també tenen molta part subjectiva, molta part de creativitat i de més, doncs a mi m'implicava també la pressió de respondre bé o de ser molt objectiva, tot i que moltes vegades en aquestes coses és una mica difícil, no? Per tant, una de les parts que vaig pensar que podia ser interessant d'involucrar els estudiants en aquest procés era per objectivar l'avaluació. En un altre moment també va ser per donar visibilitat al treball dels companys, perquè una mica també el que parlàvem ara amb la Janaina, no? Que moltes vegades tot allò que fem es queda en una tasca del campus virtual i ja no surt, no? I en ser un treball tan visual i tan creatiu, doncs pensàvem que el fet almenys de poder-ho compartir amb la resta de companys doncs seria interessant perquè ells es poguessin emmirallar, no? I aprendre de les activitats dels altres. I per últim, també compartir la responsabilitat d'aquesta avaluació, no? De que no tot caigués sobre la responsabilitat del docent. És per això pues, que vam voler fer aquesta avaluació 360, ja us ha explicat la Montse, però al final és una combinació, una mitja, realment, entre la coavaluació, l'autoavaluació i la heteroavaluació, i pues, tot això dividit entre 3, no? Una mitja simple. Què passa? Que realment, si fem una mitjana simple, moltes vegades ens podem trobar amb diferències molt grans, val? Per tant, aquí vam decidir crear una sèrie de condicionants que s'havien de complir per poder fer aquesta avaluació 360 en el seu conjunt, val? Us ho explico una mica per si us dona idees, no? Que això es va fer pues, per garantir la qualitat i la coherència, evidentment, entre les 3 qualificacions. En primer lloc, els estudiants podien decidir si participar o no en aquesta coavaluació. Però, evidentment, això comportava una certa penalització pel que comentàvem abans, no? Que això també repercuteix en una mica més de feina per l'estudiant i, per tant, doncs, vam considerar que era lo just, no? Podríem dir.
Llavors, si no volen participar en aquesta coavaluació, només tenen, obtenen la qualificació per part del docent, que seria l'heteroavaluació, amb una penalització d'un punt. Després, si volen participar, poden fer cadascuna de les parts, no? Lliurar l'activitat per l'heteroavaluació, fer l'autoavaluació i fer la coavaluació del treball d'un company, i en funció de les diferències que hi ha entre les diverses qualificacions, es poden aplicar unes regles o unes altres, com per exemple, us comento aquesta del mig, no? Si la diferència entre la mitjana i la heteroavaluació està entre un punt i 1,99 punts, es procedirà a fer la mitja entre la mitjana de les tres qualificacions i la heteroavaluació. Val? Tot això també, com us deia, doncs per garantir la qualitat i la coherència de les tres notes, no? Perquè no hi hagués tanta disparitat entre les qualificacions. També us he de dir que dels 4 anys que porto fent aquesta activitat d'aquesta manera, he hagut d'aplicar aquestes condicions 3-4 vegades com a molt, eh? Perquè moltes vegades, per raro que sembli, no? o per sorprenent que sembli, la veritat és que les qualificacions que es fan entre els tres agents, no? La pròpia, la de la coavaluació i la del docent, s'ajusten força i, per tant, es pot fer la mitjana simple entre aquestes tres qualificacions. Val? Llavors, dintre del que volíem fer, no? D'aquesta avaluació 360, havíem de buscar les eines dintre del campus virtual que ens permetessin fer doncs, aquesta configuració, no? Aquesta metodologia d'avaluació. Per fer-ho, jo ho tinc dividit com en tres lliuraments o en tres moments, podríem dir. El primer és que en PIC l'estudiant vol lliurar la tasca, ho ha de fer en dos llocs. En primer lloc, a una tasca, que seria la primera, i, per altra banda, al mateix moment haurà de lliurar el seu treball al taller, en aquesta primera fase de trameses. Bé, bueno, no vull donar massa informació, però el taller és una activitat del campus virtual que té diverses fases. Una d'elles és la de la tramesa, una altra és la d'avaluació i principalment són aquests dos els moments principals en què l'estudiant ha d'intervenir en aquesta tasca, no? Per tant, fan aquest lliurament en la tasca, fan aquest lliurament en l'activitat taller i després d'haver fet la coavaluació d'un dels seus companys és quan fan la seva autoavaluació. Per què? I això és una de les coses, no? un dels arguments que jo exposo també als meus estudiants quan els hi explico aquesta activitat. I és pel simple fet de que quan tu estàs posant-te en el lloc d'avaluador i estàs avaluant la feina d'un company, et poses normalment molt més crític que quan ho fas de tu mateix, no? Llavors, el fet de poder fer abans aquesta coavaluació posant-te en aquesta situació més crítica farà que després, quan facis la teva autoavaluació, siguis també una mica més reflexiu i crític amb la pròpia feina lliurada, no? Llavors, aquesta és la finalitat, diguéssim, de fer-ho d'aquesta manera, val? Totes aquestes tres activitats o aquests tres moments d'avaluació comparteixen, evidentment, la mateixa rúbrica. Tots tenen a la seva disposició abans del lliurament, des del primer moment, de fet, aquesta rúbrica i poden saber exactament què és el que se'ls està demanant en cada moment. Per tant, si tenen dubtes al llarg de l'assignatura respecte a aquesta rúbrica, la podem comentar al llarg de les videoconferències que fem cada setmana. Val? Per últim, també vam voler incorporar una enquesta de satisfacció amb tot aquest procés de la que us parlaré una miqueta més endavant, res, donant-vos unes pinzellades dels principals resultats que trobem. D'acord? Us he volgut deixar aquí també una mostra d'aquesta rúbrica d'avaluació que fem servir. En aquest cas, aquesta és la rúbrica que fem servir a la tasca, té aquest format del campus virtual. En total són uns 13 criteris i cada criteri pot tenir entre 3 o 4 nivells de compliment. Val? I cadascun, com podeu veure, tenen diversa puntuació màxima, perquè diguéssim que cada part pot tindre un percentatge diferent. Aquest seria com la veuen els estudiants dintre de l'activitat taller, no? On han de triar aquests nivells amb un simple clic. I aquesta seria la que es troben en el moment de fer l'autoavaluació mitjançant el qüestionari. Val?
Cada puntuació té un percentatge en funció dels punts que té i, per tant, després surt la qualificació de manera automàtica. Una de les coses també que trobo que és superimportant quan volem fer activitats de coavaluació amb els nostres estudiants és donar-li les instruccions ben pautades des del principi, no? Perquè no es col·lapsin, perquè no es posin nerviosos i perquè, en definitiva, no s'enredin i no se sentin que estan perduts, no? En aquest sentit. Llavors, jo sempre els hi comparteixo un document que també repassem a les videoconferències, en el que s'explica fil per randa cadascun dels passos que han de fer, quan han de fer, en quina temporalització, en quin format, tot ho tenen supermastegat, podríem dir. Val? I aquí us volia parlar una miqueta dels resultats que hem obtingut al llarg d'aquest temps abans d'ensenyar-vos l'aula virtual, si voleu. Primer, que en el 85% dels casos hem pogut fer sempre l'avaluació 360, no? Com us comentava, que gairebé mai no hem hagut d'aplicar moltes d'aquestes condicions que us comentava. També un altre dels efectes que hem pogut veure durant aquests 4 anys és que els estudiants solen ser molt més crítics amb la coavaluació i amb l'autoavaluació, i que moltes vegades es puntuen no molt més baix, però sí que més baix que l'avaluació que li pot donar el docent en aquesta heteroavaluació. I que realment, tot i que moltes vegades els estudiants es queixen de tota la feina que tenen i de tot el que han de fer, no? I tal, sí que és cert que hi ha molt pocs els que no vulguin participar en aquesta activitat. Ja no només per la part de penalització que poden tenir en aquesta activitat, que ja us dic que és un punt, però que no és una activitat en la que es juguin l'aprovat. Però tot i així, després amb les valoracions ens adonem de que realment ho fan perquè ho troben una activitat d'aprenentatge, no? I aquí és el, diguéssim, l'objectiu principal de fer una activitat amb avaluació 360, que al final puguin reflexionar sobre el seu aprenentatge, ser més crítics, aquesta metacognició de com ho han fet, comparar-se amb els altres, veure com poden millorar i tindre aquest rol més actiu dintre del seu procés d'avaluació i del seu procés d'aprenentatge, en definitiva, no? És per això que les valoracions, per exemple, aquí són els resultats de l'enquesta, val? D'un total de 97 persones i d'unes 8 preguntes. Jo aquí us he posat les 4 com a més rellevants. Cadascuna d'aquestes preguntes es puntuen de l'1 al 5 i podem veure, doncs, que, per exemple, una de les preguntes anava en funció de si participar en aquest procés d'autoavaluació, bueno, de coavaluació o d'avaluació 360, t'ha fet sentir part de la assignatura, no? T'ha fet sentir-te valorat. I sí, la resposta és força alta. Entre el 5 i el 4 gairebé estan totes les respostes. Després també, si participar l'ha fet veure aquesta activitat com una activitat formativa, evidentment també, més del 70% dels enquestats. Després també si participar l'ha ajudat en el seu esperit crític, no? I en ser més crític amb la seva autoavaluació, que per això també us comentava que m'agrada molt que primer facin la coavaluació i després facin l'autoavaluació, principalment per aquest fet, i aquí és més del 75%. I per últim, si han tingut dificultats per la coavaluació, i aquesta també tenen un espai obert per comentar-me algunes coses, no? I algun dels comentaris que solen repetir és que, tot i tenir la rúbrica amb antelació, moltes vegades, i entendre-la, no?, i comentar-la i demés, moltes vegades és quan es posen en situació que troben els dubtes, no?, i que no saben ben bé on puntuar o com puntuar la feina dels companys. Però bé, que de totes maneres, després l'avaluació que fan de tot el procés de coavaluació sempre és molt positiu i, de fet, és una de les coses que més comenten de la assignatura. I, de fet, això seria la meva experiència. Ja veieu, de fet, hem comentat 3 casos, un com o dos amb més complexitat, no?, que recauen en el sí de l'assignatura, i aquest potser és una mostra una mica més petita de per on es podria començar en el cas que us vulgueu animar.
Així que si us sembla, ara podríem deixar el torn obert de paraules per si voleu comentar alguna cosa, voleu fer-nos alguna pregunta, i així fem una miqueta de debat en aquests 10 minutets que ens queden. Hola, bones. Jo tenia dues preguntes. Una per la Montse, vale? És que potser ho ha dit, però quan val aquesta avaluació continuada, que després hi ha un examen final? Quan percentatge valia l'avaluació continuada? A ver, si no me Hola, pues no, no lo he dicho. No lo he dicho, pero vale el 60% de la nota. Lo que pasa que, a ver, es un 60% que no es un 60%. Es un 60% porque el objetivo es incidir en que lo importante es que vayan aprendiendo poco a poco. Es una asignatura muy acumulativa. Entonces, si no siguen la asignatura, es imposible hacerlo al final. No se puede estudiar al final. Entonces, claro, por eso damos el 60%. Pero es requisito superar el examen final de validación. ¿Por qué? Porque es el que en el que ellos demuestran que la nota que tienen es la nota que se merecen. Que realmente no ha sido, digamos, con ayuda de los compañeros. Vale, entonces, y esta asignatura... Perdona, sí, sí. Sí, perdona, perdona. No, sigue. Ah, no, ¿y cuántos alumnos tienes en esta asignatura? En el aula, unos 100. 100, vale. Y sí, más por o eso, menos... Por eso incidimos mucho, por ejemplo, en el tema de la coevaluación. Y efectivamente, como Tania ha dicho, son muy críticos. Y a ver, yo creo que está muy bien porque es el momento en que se tienen que enfrentar a lo que ellos ya se supone que saben. Es decir, yo les marco muy bien, estos son los objetivos, ¿no? Los objetivos de aprendizaje de cada tema, y esto es lo que te voy a preguntar. Y intento ceñirme mucho a aquello que les he dicho. Y entonces, la reflexión es, ¿este punto realmente ahora, cuando lo tienes que demostrar de forma práctica, lo sabes hacer? Y es cuando de repente les surgen las mil dudas que no tenían. Y claro, yo quiero que les surjan ahora y que las corrijan ahora. Y por eso hago incidencia en la evaluación continua y por eso les doy un peso. Vale, un peso alto. ¿En tu caso la evaluación continua lo tienen que hacer todos o pueden ir solo al examen final? Según, a ver, en teoría el primer examen es evaluación continua. Por lo tanto, el primer examen, si no han hecho evaluación continua, no tiene sentido porque la nota máxima sería un 4. Y es lo razonable. Es decir, en el primer examen que yo les hago forma parte de esta evaluación continua. Es la validación del trabajo que han hecho. Si no quieren hacer evaluación continua y solo quieren examen final, que vayan al examen final, al de segunda convocatoria. Es que... Vale, o sea, sí. Ellos pues eligen. No les fuerza ninguna cosa, pero si el concepto de la evaluación o la manera de evaluar es evaluación continua, significa que... Bueno, claro. De acuerdo, pues ya está. Gracias. Gracias, Montse. Ara tenia la mà aixecada de la Judit Cortés. Sí, hola, també era una pregunta per la Montserrat. Era una pregunta sobre aquesta tasca que estan muntant per l'any que ve, de la lliçó. Us plantegeu fer una lliçó per cada tema? Això de l'escape room aquest? I si és molt difícil de muntar, perquè jo és una tasca que encara no he fet mai. Coevaluació n'he fet bastanta, però m'ho estava plantejant que l'any que ve muntar una lliçó. Llavors pensava, com ho teniu? O quin pes tindria? O us esteu plantejant que substitueixi el que esteu fent ara? Bueno, una mica... A veure què fareu. Gràcies, A ver, la verdad es que encajaría la lección, pero se me queda corta. Te explico por qué. Porque el tipo de ejercicios que nosotros hacemos es de programación. Y en la lección no puedo añadir este tipo de ejercicio. Con lo cual siempre tengo que poner fuera lo de programación. Entonces, yo tengo organizado las sesiones por semanas. Cada semana es siempre idéntica y siempre está organizada igual. Y la verdad es que está organizada como una lección. Contenido teórico, prueba de autoevaluación, contenido práctico, ejercicios de desarrollo práctico y luego otras actividades voluntarias como son para practicar pues, problemas que pueden hacer o el bug hunter. O sea, siempre está igual. Pero es que no me encaja la lección porque ni el bug hunter, ni los problemas, ni el laboratorio puedo meterlo en una lección. Porque el tipo de preguntas que me deja la lección es limitado. Entonces, no puedo encorsetarme. Pero sí, o sea, de hecho yo tengo
la parte teórica, hay vídeos de referencia que hemos realizado con el SRE y hay vídeos que, bueno, busco fuera también vídeos que explican como soporte. Y realmente encajaría muy bien en una lección, pero no me falta la otra parte que no hay manera de encajarlo. Vale, gracias. De fet, una cosa bona que també tenen les activitats dintre del campus virtual és que, tot i que, com deia la Montse, la lliçó no m'acaba d'encaixar del tot, però dintre de la lliçó jo puc posar un enllaç intern a un qüestionari que tingui a l'aula virtual i que no sigui visible de cara als estudiants i que només puguin accedir a través d'aquesta coletilla o d'aquest enllaç dintre de la lliçó. Aquesta també és una de les pràctiques que podrien ser útils en el cas que volguessis que els estudiants passessin sí o sí per la lliçó, no? Que hi ha moltes maneres de fer-ho, però aquesta podria ser una d'elles. També la veurem el dia que fem la formació sobre ludificació, parlarem també una mica d'aquestes cosetes. De fet, la lliçó és una activitat prou completa, però sí que a mi me passa una mica també com la Montse, perquè dintre d'aquesta assignatura de màster que us explicava, la presentació de continguts com a tal, no? de material d'estudi, es fa a través de lliçons. Cada lliçó té una... O sigui, perdó, cada tema, cadascun d'aquests tres temes, té una lliçó on els estudiants poden anar avançant pel contingut i tenen algunes preguntetes d'autoavaluació ràpides, no? Sense molta qualificació ni res, però que el que fan és que al final ajuden a que si no han comprès aquell concepte tornin a la pàgina d'endarrere, no? I sigui una mica aquest recorregut una mica més personalitzat. Però en algunes altres coses pues, queda una mica manco, no? o li queden algunes cosetes que es podrien afegir que serien també molt adients per fer un recorregut com a més tancat, podríem dir. Perfecte, no hi ha cap maneta més aixecada, alguna pregunta més, algú que es vulgui animar? Ja tothom us dona les gràcies. Crec que ha estat una sessió prou rica en contingut. Perfecte. Doncs, si us sembla, són la una, clavades. Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies, Montse. Moltíssimes gràcies, Janaina, per compartir la vostra experiència i per acceptar formar part d'aquest webinar. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Adéu, Montse. Adéu, Tània. Adéu.